Hola, sóc la Marta Roqueta i sóc l'autora de La poma a la pantalla, que és el meu primer llibre, i m'agradaria explicar-vos què hi ha perquè és molt guai. És un assaig que explora una mica què vol dir estimar, desitjar, enamorar-se, mantenir relacions sexuals en l'època digital, que és una època en què les pantalles bàsicament marquen com ens veiem a nosaltres i com veiem el món que ens envolta. I aquest viatge, si m'acompanyeu, no el fareu sols, el fareu amb una dibuixant de manga que va dissenyar una canoa vulva per desafiar el règim sexual del Japó, amb unes drag queens voladores que lluiten contra tot el que significa Jair Bolsonaro al Brasil, amb una dibuixant sudanesa que bàsicament il·lustra la revolta que està passant al seu país i amb uns senyors d'una galàxia molt, molt llunyana que ens poden explicar què vol dir ser home a l'actualitat. Així doncs, m'agradaria que m'acompanyéssiu en aquest viatge i, sobretot, que gaudissiu tant com jo he gaudit escrivint-lo.